L'Institut Català de la Salut és l'empresa pública de serveis de salut més gran de Catalunya. Disposa de 290 equips d'atenció primària, 22 equips d'atenció pediàtrica territorial i 10 equips d'atenció primària penitenciaris. En total, l'ICS gestiona 8 hospitals, 327 centres d'atenció primària i 583 consultoris locals, estenent l'atenció sanitària a tot el territori català. Pel que fa a l'activitat assistencial, l'any 2023, els i les professionals de l'atenció primària de l'ICS han atès més de 42 milions de visites, més de 3 milions de consultes externes i les visites a dispositius d'atenció continuada i urgent han superat els 2 milions. En aquesta línia, els hospitals de l'ICS han atès més de 800.000 visites a urgències, han fet més de 120.000 intervencions de cirurgia major i han donat prop de 225.000 altes hospitalàries. Quant a la gestió econòmica, l'any 2023 l'Institut Català de la Salut comptava amb un pressupost inicial de més de 3.000 milions d'euros i ha tingut una despesa total de més de 4.000 milions d'euros.